Per últim, ens agradaria també que ens comentara si es pensa prendre algun tipus de mesura sobre l'excés de velocitat que tenen els cotxes en la ciutat de València en moltes de les grans avingudes, entrades i eixides de la ciutat. Ens sembla preocupant, a més de semblar-nos clarament il·legal, perquè ho diu la legalitat no permet passar de 50 per hora, però és evident, i qualsevol persona ho pot comprovar, que en determinades avingudes, entrant o eixint, o les grans avingudes de la ciutat, anar a 50 per hora és perquè te piten. En la pràctica t'estan pitant perquè vas molt a poc a poc. Entonces, jo crec que s'ha de fer alguna coseta en aquest sentit. Es pot fer moltes coses en la regulació semafòrica, programant-lo d'una altra forma, etc. De totes maneres, sí que li vull dir, nosaltres estarem atents a aquest desenvolupament del pla. No permetrem que es quede tancat en un calaix. Efectivament, és un instrument de mobilitat, de planificació important i anem a treballar perquè aquest plan es faça o almenys quede clar que no es vol fer. Gràcies.